Ciutadans de Lloret de Mar. Nom complet. Tomàs Cazalla Lorite. Lloc de naixement. Vaig néixer a Sant Gregori, a Girona. Actualment vius a. A Lloret. Professió. DJ, músic. Afició principal. DJ, de tota la vida. Un ídol. DJ Cuber, que és un DJ de San Francisco, dels Estats Units, i que sempre m'ha marcat molt i és el meu referent. Un color. Color blau. I un menjar preferit. No tinc un menjar preferit, però sóc molt clàssic i m'agrada, per exemple, ous fregits amb patates fregides. Doncs molt bon dia a tothom i molt bon dia a Tomàs, tot i que segurament la gran majoria de la població et coneix com a Tillo, no? Com a DJ Tillo. Sí, la veritat que sí, és el meu nom artístic, però també he de dir que a la meva família eren 7 germans i jo era el segon germà. Al germà més gran li deien el Tete i jo era el segon germà més gran, doncs deien el Tetillo, i d'aquí va derivar a Tillo, DJ Tillo. De Tetillo a Tillo, sí, o sigui, és una cosa familiar, sí. Però la família et diu Tillo? No. Sí, tothom em diu Tillo, inclús ja quan anava al col·le, no, però a l'institut ja algun professor em deia Tillo, inclús. Ah, sí? Sí, ja, com tothom escoltaven que em deia Tillo, pues el profe, alguns profes van començar també a dir-me Tillo, que no és molt formal, no, com a professor, però molava. I t'agrada i per això l'has posat com a nom artístic o ha sigut una cosa pràctica, però... M'agrada i era la manera de reconèixer el meu nom, era com, m'agradava, era Tillo, m'agrada ser DJ, em fascina i pues DJ Tillo, no. Sí que és veritat que jo veia com un nom estrany com a DJ, no? Tothom, són uns noms super guais, super tal, i el meu era Tillo, era com, sempre m'ha sonat una miqueta com petit, com tal, però al final mola, no sé, soc jo, en Tillo. Sí, ara de fet segur que hi ha molta gent que li preguntaríem i no sabria dir el teu nom de pila real, no? I perquè és que la gent et coneix com a Tillo. Sí, segur. Sí. Tomàs, o Tillo, també hem de dir, ets la primera persona que aquí en veu pròpia repetim com a persona entrevistada. Per nosaltres és un plaer, vam tenir fa moltíssims anys, quan començava la veu pròpia, i ara, des de fa un temps amb un nou format, tot ha evolucionat. I com has evolucionat tu des de llavors? També parlarem dels efectes de la pandèmia, malaurats efectes que de fet tota la cultura n'ha sortit perjudicada, però en el teu cas, com has evolucionat aquests últims anys i com et trobes actualment? Bueno, primer de tot, moltíssimes gràcies per poder repetir, em fa molta il·lusió. I jo he evolucionat, diguéssim, sempre he fet el mateix, considero, i és el que em fa estar molt content per el que a mi m'agrada, és que sempre he fet el mateix. Considero que quan jo tenia 20 anys feia això, que faig el mateix que faig ara, i estic molt content de que han passat molts anys i segueixo. O sigui, evolucionar, doncs sí, evoluciono com en tecnologia, en estils de música, produccions que vaig fent, però em considero com la mateixa persona de fa 20 o 30 anys i que ha evolucionat, però no ha canviat gaire, sóc la mateixa persona de sempre. Doncs això és bo. També, jo, pel que et conec, si t'hagués de definir, et definiria com una persona molt modesta, no? Tot i tot el que has aconseguit, t'hi consideres modest? Jo crec que sí, perquè, si tothom ho dius per alguna cosa, però clar, dir-t'ho tu mateix... Ja, és millor... doncs ja t'ho dic jo. Moltes gràcies. I, com a anècdota, hi ha molta gent que diu, quan comenten alguna cosa que jo he fet o el que sigui, sempre diuen molt bon DJ, però millor persona. I em diuen això i em fa molta il·lusió. És com, dius, està, que guai, no? És com que els caus bé, per el que sigui, i, com sempre, no sé, reconforta molt. I creus que aquesta actitud de ser bona persona, de ser modest i també treballador han estat claus en la teva evolució? Jo crec que m'ha ajudat molt en certes etapes i moments, jo crec que sí, perquè hi ha la part professional, la part més cruda d'una professió de lo que tu fas, que has de tenir talent, has de tenir, no? Perquè si no, no pots avançar, però després hi ha la part humana, sempre, no? Ara, si treballes amb una marca
o amb uns grups, o has de fer gires, en qualsevol ambient d'aquests, si ets una persona que pots conciliar amb la gent i ets socialment, t'adaptes i és així proper, doncs jo crec que t'ajuda molt, jo crec que sí. Candidato para rumbar en la cabeza, represento y se siente toda la mezcla, no lo pierdas flow, latinoamericano de La Habana, te lo mando con sabor mejor. Clar, hi ha un aspecte relacionat una mica amb aquesta modèstia, no? Que no has comentat i que de fet també és interessant entrevistar-te en aquest moment perquè fa poquet t'ha arribat un reconeixement a la teva trajectòria, no? I que sabem que et fa especial il·lusió. Sí, la veritat que sí, ho estàvem comentant abans, no? I bueno, és un premi que s'ha organitzat, no? A nivell estatal d'elements dintre de la música hip-hop, que és el que jo he fet sempre, i bueno, s'han donat reconeixements als que fan el rap, als DJs, en el meu cas, i bueno, m'han triat com a millor DJ d'Espanya d'aquest àmbit musical, del hip-hop, rap, i em fa moltíssima il·lusió perquè, clar, és el que he comentat abans, que porto moltíssims anys amb això, és el que sempre m'ha agradat, per mi és la meva professió, però abans de professió és el meu hobby, és que em fascina tot això, i aquest reconeixement t'ajuda molt, no? I més en aquests moments que estem tots que no podem fer tot el que voldríem per de la pandèmia i tota aquesta situació, aquestes petites coses t'ajuden moltíssim per seguir lluitant lluitant o gaudint en el que tu fas. Perquè com t'ha afectat la pandèmia? M'ha afectat molt, com a totes les persones que fan concerts i coses més artístiques, culturals, perquè clar, no tenim l'oportunitat de poder sortir o si sortim és molt poquet i amb unes condicions que no ens agrada a ningú, no? Tant l'espectador com la persona que fa una activitat així, no? Que el que fas és estàs transmitint energies i música i clar, per això necessites una situació normal i la veritat que sí que ha afectat bastant. Tot i així tens la sort, per dir-ho d'alguna manera, que sempre has complementat, no? La feina, les actuacions com a DJ amb altres coses també relacionades amb la teva professió. Pues sí, la veritat que tinc bastanta sort perquè, clar, des de ja fa bastants anys vaig compaginant també activitats com produccions per coses que faig a la ràdio, amb RAC1, amb el programa de la competència, o ara amb un programa nou que sortirà, o treballant amb marques que sempre he treballat amb diferents marques durant la meva trajectòria, i faig presentacions d'aparells nous que van sortint, i entre una coseta i una altra vaig podent desenvolupar la meva activitat professional també. I clar, comentes que és la teva professió, però sobretot la teva afició, la teva passió. Com neix aquesta passió? Des de quan tu comences a trastejar amb el tema de la música? Ja fa moltíssims anys. Jo tenia, crec que uns 13-14 anys, i havia una noia que era una veïna meva i la seva parella era DJ, això fa moltíssims anys, ja no sé calcular, però fa molts. I em passava unes cintes de casset, i hi havia mescles, i en aquestes mescles sortia música de hip-hop, sortien ja els primers scratchos els primers que jo vaig escoltar a la meva vida, ho vaig escoltar gràcies a aquest noi, que era la parella de la meva veïna, i jo escoltava aquestes cançons, jo no sabia quin estil era, després vaig saber que era hip-hop. Perdona, per ubicar una mica la gent que no estigui avesada a aquest món, els scratchos què són? Com els definiries? Dintre de la música hip-hop hi ha la persona que canta, els que fan el rap, i després hi ha uns sons que surten a les cançons, que és un so que és moure el disc cap endavant i cap endarrere, que seria com un efecte que sonaria com un wiki, wiki, wiki. És una cosa així, i sobre aquesta tècnica que es diu scratch, és desenvolupar tot això, vol dir això, l'scratch és moure el disc i ja es podria dir que això ha evolucionat molt, hi ha moltes tècniques d'scratch, hi ha partitures per fer scratch, és un món superampli. I aquí comentaves que la parella de la teva veïna era DJ i et va passar casets amb els primers scratchos que vas sentir. Sí, em van passar aquests casets i jo vaig escoltar aquesta música que ja em va atrapar i sobretot aquests efectes de l'escratch, i escoltava i no sabia què era.
fins que vaig arribar a veure algun vídeo de com ho feia, em vaig començar a presentar-me a campionats que es feien a l'època, que eren campionats oficials de DJs, que es feien a nivell provincial, nivell també estatal, i bueno, vaig començar a participar en això, vaig quedar campió de Catalunya un parell de vegades, subcampió d'Espanya, i bueno, va començar aquí a sortir tota la meva trajectòria com a DJ. Et va anar venint regularment però per sorpresa o ja tu t'havies marcat com un objectiu quan vas començar? No, va ser tot una miqueta viure els moments, no? Jo vaig començar, em vaig fascinar amb aquest món, vaig aconseguir comprar-me un parell de plats, no? Per poder tocar discos, no? Per poder practicar, i bueno, després també vaig conèixer a l'institut un amic que també feia aquesta mateixa afició, va ser la persona que em va una miqueta ajudar molt per presentar-me aquests campionats, que m'animava molt, i bueno, és un noi que és de Lloret, David Rutjan, és un noi que li tinc molta estima, i ara està als Estats Units treballant d'enginyer tècnic, és un crac. I bueno, tot això va evolucionar després en grups de rap, i bueno, han passat moltes coses des d'aquests moments. I a casa teva, perquè deies que sou 7 germans, sí. Tant els teus germans com els teus pares en el seu moment, com van veure, no? Que tu diguessis, vas dir un dia jo em vull dedicar a ser DJ, o és que ells van anar veient que tu anaves per aquest camí? Sí, va ser com jo no sabia que em dedicaria a això. Jo la veritat que era per mi un hobby. Jo arribava d'estudiar, de treballar, i era només fer scratch i música, i això sempre, i mai m'hagués pensat de dedicar-me. I la meva família ho veia com que un hobby que no era fàcil, per una casa amb tanta família i un noi només fent sorolls de xiqui-xiqui. Això ho comento, no? Perquè éreu molts a casa i tu fent... Bueno, era difícil, era difícil per la meva família, pels veïns, era superdifícil. A l'estiu, una miqueta, clar. Jo tot emocionat de petitet amb tot això de la música, intentava tenir cura, però a vegades se t'anava de les mans i sonava molt forta la música. Si era l'estiu obries la finestra i se sentia molt i algun veí mosquejava. Clar, jo parava ràpidament, però clar, ja havies molestat. Però que eren coses que amb l'edat no se t'escapen. No ho vols fer, però al final ets jove, no et dones compte i, hòstia, després ho recapacites i dius, hòstia, estic molestant. Però en el moment, I ara, actualment, perquè l'estudi el tens a casa. Sí, tinc un petit estudi a casa, però vaig insonoritzar. Sí, vaig fer ja alguna més professional, no? Per això, per no molestar, i tant a la meva família com als veïns. I és un petit estudi, petitet, però bueno, jo hi tinc tot el meu arsenal per produir, per fer scratch, per practicar, i és la meva petita oficina. I des que vas començar a fer scratch actualment, perquè dius que tu ets el mateix i segueixes fent més o menys el mateix, però clar, tecnològicament ha canviat tot molt. Explica't una mica, insisteixo, la gent que no dominem molt aquest àmbit, com ha canviat, no? Perquè la tecnologia és que no té res a veure. Parlaves ara que van passar un caset, no? Sí, clar, això ha canviat molt. Abans eren vinils de tota la vida, discos, i tu havies de pinxar amb aquests vinils. Avui en dia ja tot això ha canviat digitalment. A mi m'agrada, això és el que més m'agrada, continuar amb l'antic, amb el sistema analògic que es diu, no? Però clar, també el que és la tecnologia d'ara, el digital també m'ha ajudat molt. I ara pots punxar amb molts tipus d'aparells, amb el teu ordinador. Abans havies d'anar amb moltes caixes de vinils que pesaven molts, tocar discos grans, no? I clar, això era molt difícil per nosaltres. Avui en dia agafes una motxilla amb un ordinador i un controlador petitet i ja pots fer això. No és el que més m'agrada, perquè a mi m'agrada tot l'àmbit analògic, el d'abans, no? Que és amb el que jo he crescut, però sí que és veritat que ha canviat molt tecnològicament, ens ha ajudat molt, però sí que s'ha perdut una miqueta l'essència, no? L'essència aquesta... Però jo crec que això com en moltes facetes i tota l'evolució ha ajudat, però a la vegada ens fa perdre cosetes de les d'abans, no? I en el meu cas, això, no puc canviar mai el poder tocar un vinil de veritat i la sensació que dona amb algo digital, que no estàs movent el vinil, sinó algo similar. Clar, que per fer-nos una idea, perquè clar, entenc que quan tu mous el vinil, no, que comentes, hi ha un soroll que es produeix en tu tocar el disc,
que es produeix realment, no? Tecnològicament, que seria un símil com si tu estiguessis tocant el disc però estàs apretant un botó. Bueno, pots, a part d'això de màquines que han evolucionat i pots ja també disparar sons i tocar botons, no? L'efecte de moure ja s'ha replicat amb aparells que hi ha com una petita simulació del que seria un vinil però més petitet i tu pots també tirar cap endavant i cap endarrere, però la resposta no és aquesta, no està del tot acertada com seria l'original. Tu pots fer una sessió molt maca i fer coses tècnicament també d'escratch, però no és el mateix ni sona com sona un vinil també analògic, no? La calor que dona la música gravada en un vinil no és el mateix que una música digital, no? Però també t'ajuda la part digital, la veritat que a mi m'encanta també, em fascina. T'agrada estar al dia, si més Sí, no? no, clar, sí, m'agrada i crec que un DJ ha d'estar al dia, perquè és que el mercat és que te porta aquí i a mi no m'agrada que em porti el mercat a alguna cosa, però com m'agrada això a el que està portant, doncs m'agrada estar al dia. Com definiries la teva música? La meva música, a veure, jo soc més DJ que productor, no? O sigui, com a productor de música, jo no he treballat tant com a DJ, no? Però la meva música o el meu estil musical... Perquè quan fas de DJ, perdona, són coses com funciona, o sigui, fas coses que ja estan creades i tu simplement les... Bueno, a veure, si faig una sessió de música, per exemple, agafaria el típic, agafes cançons que t'agraden, per l'ambient, per el lloc on vas a fer la sessió com a DJ, no? Si vaig a un ambient més hip-hop, agafaré música hip-hop... Però el que et caracteritzaria seria la tria de la música que posaràs i com la vas fusionant, diguéssim. Sí, com vas fent les mescles. Clar, jo després també faig m'agrada posar molt el meu segell, no com a DJ, a fer introduccions amb sons, amb scratchos, no? Vale, això és el que em refereixo, no? Què et caracteritza tu com a DJ? T'ho pregunto diferent, doncs. Sí, doncs seria això, en comptes de posar una cançó acaba i punxes l'altra, sinó seria sempre mesclar una cançó amb l'altra, de manera que quasi ni es noti que estàs mesclant, no? Si tu estàs, per exemple, ballant una sessió meva, quasi no et donaràs compte de que estic fent la mescla fins que ja ha començat l'altra, o sigui, no perdràs mai el ritme, per exemple, si estàs ballant, no? I quan jo faig això mateix, però en un puesto que més del que jo faig, que és de hip-hop, doncs aprofito i faig intervencions faig petites intervencions tècniques, per dir-ho d'alguna manera, trenco aquesta sessió i faig alguna part d'exhibició, amb els scratchos, tècniques que es farien més en campionats de DJs, faig una miqueta, diguéssim, sí, un show, un espectacle, fent scratchos amb una mà, amb l'altra, donant voltes, una miqueta més una part artística dintre del que seria una sessió. I a part també faig els concerts amb grups, en aquest àmbit, en aquest format, faig més com si fos la banda musical d'aquest grup, no? Jo disparo totes les instrumentals sobre la que després l'artista cantaria... Perquè, clar, precisament també has estat amb grups. Clar, he estat en grups, per exemple, com Macaco, que havia molts músics, un bateria, un baixista, un pianista, i jo feia també com si fos un músic, però jo el que feia és tirar sons amb scratch sempre, però de frases, de sons ja gravats, sempre des del vinil, i era un músic més. I després he anat en grups més de hip-hop, que era directament jo tirava tota la música amb els vinils, i l'artista cantava a sobre d'això. Porque luché, nunca me he rendido ni perdí la fe. Recorrí mil caminos desde que empecé y levanté tantas veces como tropecé. Yo ya nunca miro para atrás, si no es para mirar el camino que he recorrido. De tot el que has fet, hi ha alguna cosa que diguis, doncs mira, per exemple, ara anomenaves Macaco, no? Sí. Potser, doncs mira, està en Macaco, què és el que més recordes amb més carinyo o que més t'ha agradat? Hi ha moltes coses que, com he fet ja durant tota aquesta etapa que he tingut, no? He fet moltes coses, doncs, per exemple, ja que has dit Macaco, Macaco em va marcar molt perquè jo en aquest moment era com només música rap, aquest és l'estil que mola, tot això era com no veia altres coses i la música, la veritat que l'àmbit musical és superampli i gràcies a treballar amb Macaco i amb músics vaig poder donar-me compte i disfrutar d'altres estils musicals i em va obrir molt els ulls. I ell va ser la persona que em va ajudar molt a sortir, diguéssim, diguéssim, se'm va donar visió
dintre de la indústria musical, no? Perquè en aquell moment el que era el hip-hop era un àmbit més petitet, més difícil de tenir sortida, i Macaco em va portar directament al primer pla. I això, arrel de treballar amb Macaco, vaig treballar després amb Orixas, va arribar allò de la competència, o sigui, em va ajudar moltíssim. Però no sabria què guardar, quin moment guardar, perquè són molts els que he tingut, la veritat. És tot això que porto fent tots aquests anys, és el que guardo, que és el que m'ajuda al dia a dia. Hi ha algun moment que hagis oblidat i que ara estirem una mica i potser que fins i tot t'hagis plantejat de deixar aquest món perquè no ho veies clar o alguna anècdota per oblidar? Bueno, la veritat que una vegada quan estava en el millor moment meu i viatjant per tot el món amb el grup Orixas, el 2009 més o menys, un dels cantants va decidir que no volia seguir i això va fer parar el grup. I clar, em vaig trobar que estava a tot arreu, a tot el món, a moltíssims països, viatjant i vivint de la música superbé, la veritat que m'anava superbé, doncs va parar el grup i de cop era com, hòstia, ara què faig? Portava molts anys sense fer sessions com a DJ perquè se m'havia dedicat només a Orixas. I clar, al haver passat tants anys, em vaig trobar que no sabia què fer, era com, hòstia, ara ja la gent no em trucava per fer sessions perquè estava totalment submergit en aquest món Orixas i no tenia altres coses, i vaig estar fins que vaig poder reenganxar quasi 2 anys de tornar-me a retrobar a mi mateix, mirar què fer, treballar amb altres grups, no va ser fàcil aquell moment i em vaig plantejar inclús de, hòstia, què faig? Dic, això està supercomplicat, i bueno, al final vaig lluitar i vaig tenir l'oportunitat de treballar altres coses, però em vaig plantar. Havia de començar a treballar el dia següent d'una altra cosa i vaig dir, no, jo vull lluitar per això, perquè és el que m'agrada i vull ser feliç i vull fer això. I al poc temps vaig aconseguir seguir i fins ara, però va ser un moment crític. Sí. Sort, no?, d'aquell plan de no haver anat a treballar aquell dia. Sí, anava de començar i vaig dir, no. Això és molt habitual, no?, en el món de la música, perquè un grup el conformen moltes persones, però a vegades se li dona un pes al cantant, no?, que quan el cantant desapareix, el grup es queda... És complicat, i en aquell moment que em vaig centrar només en el que va passar i em va influir molt, però després ara, per exemple, si em passa ara mateix, tinc diversos grups amb els que treballo, faig el que hem parlat al principi, faig col·laboracions amb ràdios, amb marques d'aparells de música, i ara això em va ajudar a ampliar les coses que faig. I, clar, al principi dius que era una afició només, no? Entenc que tu treballaves d'alguna altra cosa i ho compaginaves amb aquesta afició, no?, abans de poder-t'hi dedicar. Sí, jo vaig començar, és que va haver un moment que feia moltíssimes coses. Jo estava estudiant, estava treballant, estava fent esport, estava practicant això com el meu hobby, i era hobby i no treballava d'això, i m'ho havia de compaginar amb feines, fins que ja va ser a partir de Macaco que ell em va preguntar, dice, tu de què estàs treballant? En aquell moment estava treballant en una fàbrica tèxtil i era el que tallava la roba i era una cosa perillosa. I ell em va dir, no et preocupis, dice, si tu vens a les gires i tal, no et faltarà, podràs viure de la música. I ell em va ajudar una miqueta a creure en què jo podia dedicar-me a això professionalment, però jo me'n recordo de començar la gira amb Macaco, estar de festival i arribar sense dormir i anar-me a treballar a la fàbrica. Clar, perquè encara que sigui una afició, té uns horaris molt difícils de compaginar, no? Sí, tens uns horaris diferents, no? Sobretot si és DJ de sessió, sempre és la nit, madrugada, tot això, que a mi realment aquesta dintre del que faig és el que menys m'agrada, ho he de dir. A mi m'agrada més ser un DJ de grup, i fer sobretot les coses que faig de crear amb les meves mans, els scratch i tot això més manual, no? I això de la nit i de punxar, diguéssim, és el que menys m'ha agradat del que jo he fet. I ho faig, també, però m'agrada fer sessions, però més si és en un festival, a un horari més normal, però això de treballar de DJ, de discoteques, de tot això, que també ho he fet, és el que menys m'ha agradat. Realment no m'agrada. Però si vas a un concert, per exemple, amb Macaco, també són horaris de nit i sí, potser no es fa tan tard. Igual no tan tard, igual més les 11, les 12 de la nit, les 2,
i l'ambient és diferent, no? Ja. L'ambient més de nocturn, de discoteques i tot això, pues, ho he fet perquè va sortir l'oportunitat, també m'ho vaig passar bé fer-ho, però no me reconfortava del tot. Jo el que volia sempre era ser un DJ de scratch i això és el que m'ha portat a tot el que he fet realment. I t'agrada estar a l'altre costat, escoltant la música que fan els altres o anant de públic, a sessions? Sí, ja m'agrada. No ho faig gaire perquè no tinc el temps suficient, però sí que m'agrada veure altres DJs com fan les seves sessions i aprendre de tot, m'agrada molt, i no sé, veure documentals, sempre som molt actiu en això, m'agrada aprendre de la gent, i després tu fas, si t'agrada alguna cosa, tu portes al teu terreny i ho practiques, ho fas al teu estil, però sempre m'agrada aprendre i evolucionar. Quina música escoltes? Jo escolto el que seria música negra, soul, funk, música hip-hop, després igual m'agrada també una miqueta el reggae, i després en general m'agrada la música. Si he d'escoltar alguna cosa que no és el meu estil però m'agrada la cançó, ho escolto, no? Però sí que la veritat que hi ha molts estils molt comercials, per dir-ho d'alguna manera, que no m'agraden, però sí que he tingut a vegades que punxar-ho, no? Com a DJ has d'estar preparat per tot. I abans parlàvem de la primera família, per dir-ho d'alguna manera, perquè ara també tens un fill, no? I la teva dona, que també en parlarem ara una mica, però de la teva família antiga, hi ha algun germà que t'hagi seguit amb el tema de la música o tens algun referent de pares, tiets, etc. O és una cosa teva i prou? Dins dels Cazalla, Lorite? Jo vaig començar això, com vaig començar al principi, que t'he dit que vaig començar amb 14 anys, vaig començar també, a part d'aquest noi que portava les cintes de casset i vaig escoltar això, amb el meu cosí, el Dani, que és de la meva mateixa edat, i van començar també una miqueta quasi paral·lelament, no? El seu germà, me'n recordo que a l'època va desmuntar un pub i li van donar els tocadiscos d'aquest pub, i el va muntar a la seva casa i jo m'escoltava aquesta música i això de l'escratch, però mai ho havia practicat. I gràcies al meu cosí vaig poder començar a practicar per primera vegada. I després, parlant de la família més propera, el meu germà, en David, també em va seguir una miqueta a les passes i també va evolucionar molt com a DJ, sobretot la part de l'escratch, i durant un temps va formar part d'un grup que vaig crear amb altres companys, que es diu Scratch Commando, i que va tenir bastanta repercussió dintre del món aquest del que jo faig, i el meu germà durant 2 o 3 anys va formar part també d'aquest grup. I el teu fill et segueix les passes o què? No, semblava, perquè també li agradava, quan veia la meva dona cantar, ell volia cantar. Perquè la teva dona també és cantant, vull dir que tot és una família molt musical. Sí, la veritat que sí. El nen veia la meva dona cantar i ell volia cantar, i després també em veia a mi fer scratch i va haver una època que també volia, li cridava l'atenció, però ara ja no, ara no li agrada. No és que no li agradi, no ho practica. Et sap greu o prefereixes que vagi per un altre camí? No, que faci el que li agradi, sí. Si li agradés el que jo faig, jo li podria ajudar infinitament, perquè tindria molt que ensenyar-li d'això i recomanar-li tot això, però que faci el que li agradi, que sigui feliç i ja està. Hi ha un nano de 14-15 anys, que és quan tu vas començar a endinsar-te en aquest món, que li cridi l'atenció tot això, quin consell li donaries? Si li agrada, que ho faci, que això és una cosa, una afició la veritat que molt divertida i molt sana també, i jo crec que com a consell, a vegades gent que ja ha començat, per exemple, em diu, hòstia, que és molt difícil, què tal? Jo sempre li dic, mira, és difícil per tots, però com qualsevol cosa, comença a tocar el piano o la guitarra, també serà molt difícil al principi, això és el mateix, tu practiques i arribarà un moment que quan ja tens una miqueta més de control sobre el vinil, sobre la manipulació i tal, et sortirà tot més ràpid i ja veuràs que aquí, si passes aquest moment, t'animaràs i ja ho veuràs de diferent manera. És el consell, que si t'agrada alguna cosa, ho facis. I Tillo, mirant enrere veiem que et notem orgullós. Quan mires endavant cap al futur, què n'esperes? Anys enrere, igual era estava una miqueta com
no preocupat, però sí que quan no feia coses amb marques, en col·laboracions amb ràdios i altres coses d'aquestes, era com, hòstia, de que passin els anys, això que jo faig, igual ja no em veuré fent això. Però la veritat que després han passat els anys i jo mateix estic sorprès de que segueixo com abans, no? I el que sí que és veritat que crec que durant aquests anys he de adaptar-me o començar a fer altres coses, no? Per quan arribi el moment de que jo ja decideixi no anar a tants concerts o canviar una miqueta el que jo faig actualment, que és el que m'agrada és fer concerts totalment ara, no? Però arribarà un moment que me'n dedicaré més a produccions, a col·laboracions i tot això, és el que jo crec, no? Però com m'agrada tant també tot això, ho veig una evolució guapa també. Però ho faré dintre de la música i dintre del que jo faig. I bueno, de fet ja moltes vegades això, em truquen per fer masterclass d'algú, em veig més fent això, no? Ensenyant a altra gent el que jo he tardat tants anys en aprendre. No? T'agrada aquesta performativa? Sí, m'encanta. Per exemple, vaig estar 4 anys amb la Diputació de Barcelona, que em va contractar, i durant el curs lectiu anava a instituts i feia masterclass de 2 hores i jo portava tot l'equip de plats, demanava un projector, passava imatges, vídeos, els ensenyava directament amb ells, els deixava provar i això m'encantava, el poder apropar als nois joves que tenien més o menys l'edat que jo tenia quan vaig començar, instituts 12, 14 anys, aquesta edat, ensenyar-li el que jo, amb la mateixa edat, vaig descobrir i que em va ajudar tant. I que es va convertir en un ofici. Clar, ells et veuen allà i quan arriba a fer aquestes classes ells veuen un DJ que ells pensen que només punxarà música, no? Però després de que acaben la classe descobreixen que és una professió i que no només és punxar música, sinó ets com un músic més, un productor, col·laborador i pots fer moltes més coses. Doncs no tenim cap dubte que segur que has deixat petjada en molts d'aquests joves i a veure si poden aconseguir convertir-ho en aquesta professió com ha estat el teu cas. Clar, i si no és aquesta professió, jo sempre acabava aquestes masterclass dient-li que en el meu cas va ser això, però que era important que si tu t'agrada alguna cosa, que lluitis, perquè al principi igual ho pots veure o pots creure que no ho pots aconseguir, però moltes vegades, no sempre, però moltes vegades, si tu lluites en alguna cosa i poses la teva energia en alguna cosa, segurament te recompensarà i ho acabaràs aconseguint, quasi sempre. Doncs un missatge ideal per acabar també aquesta entrevista, aquesta agradable conversa aquí a la Riera, un lloc urbà que has escollit i que ens ha encantat de poder estar aquí amb tu. DJ Tillo, molta sort, felicitats per tot el que has fet i segur que tornarem a parlar perquè encara veiem que tens corda per temps. Pues moltíssimes gràcies i com he dit al principi us agradeixo molt de poder repetir amb vosaltres l'entrevista i bueno, rodejat d'aquest entorn que tenim a Lloret, que és supermaco i bueno, pues, salutacions a tots els que puguin veure aquesta entrevista.